Com sabeu, la CUP hem fet pública una carta arran de l'article que hi va publicar Oriol Junqueras. Nosaltres el que hem volgut deixar clar amb la nostra carta és que no pujarem en un tren que considerem que malauradament no va enlloc, que l'únic tren que nosaltres ens podem permetre pujar-hi és aquell que ens permeti garantir els drets socials i nacionals del nostre poble, i aquest tren ens porta inevitablement a la situació actual, a la confrontació, al xoc amb l'estat espanyol. I és així perquè, malauradament, al davant qui hi tenim és un estat profundament antidemocràtic, un estat totalment autoritari que, per activa i per passiva, ens nega una sortida democràtica en el nostre conflicte d'alliberament nacional, que és parlar d'amnistia i de dret a l'autodeterminació. És per això que nosaltres considerem que la via del diàleg amb l'estat espanyol en el context actual és una via que no va enlloc, malauradament, insistim, malauradament, perquè d'altres pobles sí que tenen aquesta possibilitat d'interlocutar amb els estats pels quals han estat oprimits per tal de trobar sortides democràtiques al seu conflicte, com és el cas d'Escòcia. No és el nostre cas avui en dia i, malauradament, aquí, avui, l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble català considerem que només el podem assolir a partir de la via unilateral, alineant institucions, carrer, contra el règim del 78 per garantir els nostres drets socials i els nostres drets nacionals. Per nosaltres, ho hem dit insistentment, l'única sortida democràtica en el nostre conflicte passa per l'amnistia i l'autodeterminació. No són demandes exclusives de la CUP, entenem que són demandes majoritàries i avalades una i una altra vegada per les urnes en els darrers 10 anys. I quan parlem d'aquesta sortida democràtica i la situem en el marc actual polític en el que ens trobem, veiem que, independentment de si hi ha la dreta més rància al capdavant del govern espanyol o hi ha l'autoanomenat govern més progressista de la història, la resposta, malauradament, és la mateixa, i és que el PSOE forma part de la columna vertebral d'aquest règim. De fet, fa molt poquet que hem vist com vetava la possibilitat de debatre sobre la llei d'amnistia, ni tan sols va permetre que aquesta s'admetés a tràmit, i és a partir d'aquests fets, no només d'aquest, sinó de molts altres, de la suma dels seus posicionaments, de les seves decisions concretes, que arribem a la trista conclusió que el PSOE tampoc no té interès en resoldre el nostre conflicte polític de forma democràtica. Per què? Doncs perquè no té el menor interès en acabar amb la repressió ni en permetre'ns exercir el nostre dret a l'autodeterminació. Davant d'aquest panorama, la CUP, en aquesta legislatura, ja hem explicat què hi venim a fer. Venim a proporcionar una resposta a aquesta crisi múltiple en la que ens trobem, social, econòmica, sanitària encara i també climàtica, i venim a impulsar un programa de transformació social i política, venim a impulsar una estratègia per superar les imposicions sistemàtiques de l'estat espanyol, i venim a impulsar una proposta per tal d'avançar en el nostre procés d'independència. És per això que tenim tres missatges molt senzillets. El primer, l'Estat, i quan parlem de l'Estat o de l'aparell de l'Estat incloem, evidentment, el PSOE i també a tot l'entramat d'empreses de l'IBEX 35, de grans mitjans de comunicació que en formen part. Nosaltres no acceptarem de cap manera que es tanqui per dalt el que tant ens va costar obrir per baix. Ja ho hem vist, això, ho vam veure amb la mal anomenada transició espanyola. Ja vam veure com entre partits són capaços d'arribar a pactes que neguen el conflicte real, el nucli del conflicte real, i en aquest cas pretenen tancar per dalt el que vam obrir per baix, obviant que la resolució del conflicte passa per l'autodeterminació.
li diem a l'Estat que la veu se li ha de proporcionar a la població en forma de referèndum, és el poble català qui ha de decidir quin és el futur que vol tenir i que la fi de la repressió només passa per l'amnistia. Aquesta és l'única solució que podem proporcionar per les més de 3.000 persones represaliades arran que van començar les protestes per el nostre procés d'independència. El govern, no només Esquerra, sinó el govern conformat per Esquerra Republicana i per Junts per Catalunya, li recordem el que és una obvietat per nosaltres, que és que el règim del 78 no té marge per tal de donar resposta a les aspiracions socials del nostre poble, no només nacionals, sinó també les socials. I que el PSOE, insistim, doncs conforma aquesta columna vertebral de l'Estat i, per tant, és no només còmplice, sinó també protagonista d'aquesta negativa a poder donar resposta en aquests anhels, en aquests grans consensos, en aquests reclams majoritaris que té el nostre poble. I que, per tant, això requereix que en aquesta legislatura aquest govern sigui capaç de generar les condicions per fer possible un nou referèndum, tant de bo fos pactat, però haurà de ser unilateral, insistim, perquè davant hi tenim un estat que no saber a donar una resposta democràtica al nostre conflicte. No permetrem que aquesta sigui una legislatura per retornar el peix al cove, això és una pantalla passada, i caldrà fer tants 1 d'octubre com faci falta per defensar els nostres drets socials i nacionals. I al conjunt de l'independentisme popular ens adrecem per recordar que cal que ens tornem a preparar. Si la coordinació independentista, si la coordinació estratègica independentista no funciona o no és capaç de desplegar una estratègia consensuada, caldrà que des de baix ens tornem a organitzar. Cal que l'independentisme es faci seva l'agenda social que reclama el país i que la defensem alineant govern, institucions i també la gent. I, per tant, si volem que el protagonisme el torni a tenir la població, cal no només mobilització, sinó organització per tal de fer efectiva i per tal d'aconseguir els màxims resultats a partir d'aquesta mobilització popular. No serà fàcil, no serà ràpid i, evidentment, això comporta costos personals i col·lectius i en som plenament conscients. Però si realment volem tenir un futur en el qual es garanteixin la totalitat dels nostres drets, aquest no el trobarem dins del règim del 78 i només a partir de l'exercici del nostre dret a l'autodeterminació, que és a les nostres mans, podrem aconseguir el marc que necessitem i que mereixem quan parlem doncs, en clau de drets socials i també en clau de drets nacionals. I estem aquí per respondre les vostres preguntes.